vaig passar tant degut demanar el nou Opel Corsa 100% elèctric que he demanat a aquesta gent que el motor n'hi deixar. L'heu de provar i sabreu el que és disfrutar. El podeu provar a Opel Inca Centro Auto, ICA Sant Motor Menorca i Camòbil Ibiza. Els teus concessionaris Opel a les Illes Balears.